Hola a tothom. En aquest vídeo aprendrem a aplicar la regla de la cadena per a la derivació de funcions compostes, però ho farem d'una forma diferent a l'habitual, ho farem d'una forma més esquemàtica, més visual. La regla de la cadena, per exemple, per a funcions compostes de tres funcions simples, té un format analític que és molt complex i que convida a equivocar-se deixant parts de la cadena o alterant l'ordre de derivació. Per exemple, si haguéssim de derivar la funció sinus al quadrat de 3 elevat a x, en primer lloc el que és fonamental és saber quines són les funcions simples que componen aquesta funció. Una forma d'esbrinar-ho, molt fàcil, és imaginar que hem de fer el càlcul per un valor numèric determinat de la x. Per exemple, si x és igual a 10 i hem de fer el càlcul amb una calculadora no científica apuntant en un paper cada resultat parcial, el que faríem en primer lloc és calcular 3 elevat a 10, a continuació calcularíem el sinus i finalment d'aquest resultat l'elevaríem al quadrat. Aquestes són les tres funcions simples i aquesta és l'ordre d'aplicació. Per aplicar la regla de la cadena el que hem de fer és col·locar aquestes funcions de forma vertical i en un ordre ascendent. Si tot i així no estem encara segurs de que aquestes són les tres funcions i de que a més és l'ordre correcte, una manera de comprovar de que sigui així és anar substituint cada funció dins la x de la funció immediatament superior. Fer-ho de forma sistemàtica i al final ha de resultar la funció de l'enunciat. En aquest cas, si substituïm la x de sinus de x per 3 elevat a x i la funció obtinguda la substituïm per la x de x al quadrat, el que obtenim és sinus de 3 elevat a x tot elevat al quadrat, o la seva equivalent, sinus al quadrat de 3x, que és justament la f de x de l'enunciat. Aquesta és la forma de saber que efectivament són les tres funcions simples que corresponen a aquesta funció composta i que a més l'ordre és el correcte. Ara sí, per aplicar la regla de la cadena, el que hem de fer en primer lloc és col·locar al costat de cada funció simple la seva derivada. La derivada d'x al quadrat és 2x. La derivada de sinus de x és cosinus de x. I la derivada de 3x és 3x per logaritme neperià de 3. La regla de la cadena en aquest format visual, el que hem de fer és anar component les funcions seguint aquestes fletxes que ara veureu, que sempre segueixen un sentit ascendent i al final giren sempre cap a la dreta. En primer lloc, el que farem serà substituir la funció primera, 3 elevat a x, dins la funció segona, sinus de x, obtenint sinus de 3 elevat a x, i aquesta expressió l'hem de substituir dins la derivada de la tercera funció, quedant 2 per sinus de 3 elevat a x. En segon lloc, el que hem de fer és substituir la primera funció dins la derivada de la segona, resultant cosinus de 3 elevat a x. I en darrer lloc, hem de copiar la derivada de la primera funció tal com està, 3 elevat a x per logaritme neperià de 3. Aquesta que teniu aquí baix és la funció derivada correcta i ordenada de sinus al quadrat de 3 elevat a x. Ara podeu ordenar posant, per exemple, els factors numèrics davant de tot i a continuació els factors de x, però sigui com sigui, aquesta és la funció derivada correcta. És una manera visual, ordenada, molt pautada, d'aplicar la regla de la cadena, que d'aquesta manera segurament no vos equivocareu mai.